Bueno, la veritat és que des de la banqueta, com a mínim, he vist un equip que ha anat a per totes a guanyar el partit. Jo crec que hem jugat força bé, hem tingut moltes ocasions, al final hem acabat fins i tot amb la possessió per nosaltres, no hem estat encertats de cara a porteria, hem comès una errada molt greu en el gol del Reus, és l'ocasió que han tingut. I bueno, això només fa que tenir més força per plantejar el partit de la setmana que ve. És complicat, naturalment, perquè ja només queden 4 jornades, però anirem al camp de l'Sporting a intentar guanyar i a veure si amb els resultats que n'hi hagi a la segona divisió doncs ens acompanya per intentar aconseguir-ho. Bueno, complicat és, ja t'ho dic, que complicat serà, perquè més amb la ratxa que portem de 11 partits sense guanyar. Avui jo crec que hem fet moltes coses bé, sobretot sí que és cert que a la segona part, la primera part ens ha costat, però pràcticament ells, tot i que hi ha hagut moments que han tingut la pilota, doncs pràcticament ocasions han tingut només l'ocasió del gol i una jugada també amb una falta lateral que rematen. Hem portat la iniciativa, hem anat pel partit i la segona part s'ha vist un equip que només ha fet que atacar. Hem entrat per fora, per dintre, hem creat ocasions, no hem estat encertats i el Reus em sembla que ha tingut una arribada a la segona part. Quan no estàs encertat a les àrees i al minut 9 o 10 ens farà el 0-1, doncs és molt difícil canviar aquesta dinàmica. Lluitarem fins al final. Els jugadors estan fotuts, com és normal, demà analitzarem el partit i traurem totes les coses positives que hi ha hagut. Són nanos joves i convençut que si fem les coses bé al camp de l'Sporting estarem dintre del partit com ha sigut avui. A l'actitud de los jugadores, a las ganas que han tenido, al final el día de la Almería nos crean 2 ocasiones de gol, la segunda cuando íbamos 1-0, hoy nos han creado una ocasión clarísima de gol que ha sido gol y una aproximación. Nosotros hemos tenido la posesión, hemos creado ocasiones, los chicos han creído desde el primer momento, la segunda parte hemos estado bastante más acertados y hemos llegado mucho más a la portería contraria y creer en eso, en que si estamos acertados y concedemos poco a nivel defensivo, los chicos realmente están convencidos de que lo pueden sacar. Mañana analizaremos el partido tranquilamente, hablaremos con los jugadores para que realmente vean que si ganamos un partido tenemos opción de ganar los 4. Yo por lo menos los 2 partidos que llevo aquí en el equipo, creo que podíamos haber ganado los 2 partidos, hemos hecho méritos para ganarlos, al final no ha podido ser, pero en el momento que rompamos la racha, que tendría que ser ya la semana que viene para que no haya margen, tenemos opciones de ganar todos los 4 partidos.